Los gusanos de seda nos enseñan el ciclo de la vida y si seguimos su rastro desde Castellón hasta Alicante, nos despiertan la memoria de una ruta mágica, la del arte de la seda. La seda fue la principal industria valenciana. Desde Morella a la Vega Baja del Segura, tapizó un inmenso bosque de moreras que daba de comer a miles de familias. El rastro de la seda se extiende en forma de paisaje, de palacios, de masías, alquerías, acequias, de andanas, de tejidos y de fiesta. Recorrer el camino es un viaje fascinante, un encuentro con nuestra historia. La seda té un origen musulmà. Són els musulmans els que porten, des de la llunyana Xina, porten el saber fer, la seda, no sols el comerç, que ja se coneixia a l'època romans. La indústria de la seda comença a desenvolupar-se, sobretot a partir del segle XV. València, a finals de l'edat mitja, era una ciutat que estava molt ben ubicada en les rutes del comerç internacional del Mediterrani occidental i, per tant, el segle XV és un segle d'esplendor. Així vingueren 56 mestres genovesos en la tècnica del vellut, que s'instal·laren així en el barri velluters. Jo volgué continuar en la professió de m'abuela, que era vellutera, i entonces conseguí dependre també el fer terciopelo, o sigui, vellut, perquè vellut és el terciopelo que diem, i el velluter és el teixidor del vellut. La professió aquesta de velluter al final ja s'ha acabat. No hi ha ningú que continuï la professió de velluter terciopelista. I entonces, per això me diuen l'últim velluter. La cofradía de San Jerónimo, patrón de los velluters, fue el origen del gremio que en 1494 compró una casa y un huerto en la calle del Hospital de Valencia. Será el centro de gravedad de la seda valenciana. El gremio regulará la industria sedera, controlará la calidad y establecerá cómo hay que tejer. En 1686, el rey Carlos II concederá la más alta distinción al gremio, la de Colegio del Arte Mayor de la Seda. La seda és un arte mayor. Les normes de qualitat, que ara les ISOs 9000 i tot el món que controla la qualitat, així fa 300-400 anys ja s'inventaren. Que la seu, durant 5 segles, està exactament en el cor del barri seder. Com en lo ideal i en lo físic, el col·legi és l'epicentre d'un món que és la riquesa de la ciutat de València. Al segle XVIII estem parlant de més de 4.000 telers. I quan parlem de 4.000 telers parlem de molts aprenents, molts obrers, moltes dones, moltes famílies treballant, mitja València treballant. I no sols en els obradors, en les valls de les moreres, en els horts, fent cucs de seda. El paviment de la Fama, lògicament, a nivell de peça ceràmica, és la més important que tenim així en el col·legi. Quan s'encarrega aquest paviment, el gremi tenia un poder econòmic gran, important, i el gremi va voler plasmar en aquest paviment aquest esplendor i aquesta importància que tenia la seda. Per això se representa la figura iconogràfica de la Fama central i 4 carros que representaven els 4 continents del món que es coneixien en l'època. I entonces, representa la fama de la seda valenciana al voltant del món.
perquè el principal centre productor del Regne de València en el segle XVIII era la ciutat de València. És a dir, fora de la ciutat es produïa bàsicament fil. La major part del fil venia a la ciutat de València, s'introduïa per les 4 portes que pagaven drets i venia a comercialitzar-se forçosament ací, a l'edifici de la llotja. El moment en què tot això pren major relleu és en la construcció de la llotja, que és un temple de mercaders. Aleshores és com consagrar en el gòtic civil, en una de les peces més espectaculars del patrimoni de la humanitat, consagrar d'aquesta manera tota la ideologia urbana i cívica en un espai que sembla una seu, sembla una església, però en realitat és un edifici civil per al comerç, sobretot de la seda, i especialment al 18. Al 15 ja, però recordem que existia abans una llotja de l'oli. En l'Horto, el testimoni de Cabanilles és molt interessant perquè ell diu que des de les muralles de la ciutat de València es veia un bosc de moreres. Això és l'antiga fàbrica Garín. Garín funda la seva fàbrica en 1820 en el carrer Quart de València. Però durant un període de temps mantenen 2 fàbriques obertes. Les de València, a finals del 19, se muden ací. Les teles que tenim són les mateixes quan fundarem l'empresa. Són les teles Jacquard, que en tenim 11, estan els 11 actius i els 11 76. Pues aquí lo que estamos haciendo es tejer un dibujo que se llama el Valencia, que es un espolín, y se teje con unas canillitas que efectivamente se llaman espolines, ¿vale? Las barquitas, y lo que hacemos es, cuando la máquina nos levanta los hilos, lo que hacemos es pasarle el color que le corresponde a cada flor. És una fàbrica on quasi sempre treballaven dones, era un treball de dones, que entraven en uns 14 anys com aprenents i que es consolidaven en el treball fins aproximadament els 20, 22, quan se casaven solien deixar de treballar. Montcada, com molts pobles de l'Horta, durant una etapa cultiven moltíssima morera. Totes les lindes de les hortes estan plenes de moreres i moltíssimes de les cases encara conserven, o fins fa no res, conservaven almenys les andanes on se criava el cuc de seda. En el repòs tenien cucs i no anàvem a la bufera. Per això tenim més cucs que ens fan molta seda. I anàvem a fer la fulla perquè la tia Teodora tenia allí uns canyissos i allí era on criaven cucs, perquè se coneix que antigament ne criarien més així en el poble, perquè allí a la vista està, que encara estan allí els canyissos que se poden veure, però nosaltres, com érem xicotets, a treballar, a fer fulla, i a follos, i els de follos m'ho volien matar, perquè carràvem la fulla i es llevaven la sombra. Ties, que menjaven els cucs. Allò era digne de sentir-ho, de veure-ho.
Sí, portaven allà a l'Alameda, a una casa que n'hi havia allí grandota, un almacén, portaven allí tots els capolls. Ho gastarien, pues, jo què sé, no I sé, allí ja... la seda, per fer la seda, seria. Sí. La comarca de la Ribera, juntament també amb l'Horta, era les grans productores de seda en brut, de capell, que després se filava per a la indústria tèxtil valenciana. Tant és així que en la casa que estem, en la Casa del Bou o en el Palau de la Marquesa de Montortal, són edificis que es van construir gràcies també a aquesta puixança econòmica que va donar la seda. En Carcaixent tenim una ruta de la Morera al Taronger i el que volíem fer era posar en valor tota la importància que va tindre la seda, no a soles en València, sinó també en tota la Ribera i principalment ací a Carcaixent, que era un dels grans productors de seda, perquè encara conservem edificis, patrimoni, com per exemple la Real Asèquia, el Palau, l'Hort de Carreres. La Ribera, el que avui veiem que eren camps de taronger, realment fa 2 o 3 segles eren camps envoltats de moreres, clar, que transformaren el paisatge i també l'espai que habitaven. Totes les cases tenien andanes per tal de criar el cuc. Era un conreu que durava només 45 dies a l'any, des de pràcticament el dia de Sant Josep o aquestes setmanes fins a meitat d'abril-maig, durava el conreu de la seda. Este és un altre lloc important també, que és l'Hort de l'Ermita, perquè totes les cases i tots els horts que hi ha per el terme de Carcaixent, tots tenien la seva producció de cucs de seda. I este és un exemple perfecte d'un gran terratenent que va fer diners gràcies a la criança dels cucs de seda. Dins d'estos habitatges, d'aquestes habitacions, d'aquestes cambres, que com podem veure quasi totes tenien aquesta disposició d'allargada, totes amb finestres per tal de ventilar, algunes tenien finestres als dos costats, se construïen aquestes andanes a través d'unes bigues verticals i horitzontals, que produïen aquesta mena de llits, que s'anomenen andanes. La meva família sí que n'ha criat perquè estigué durant 3 anys consecutius anant a la Quinta del Pardo a Madrid a fer-li la collita de la seda dels cucs al rei Alfonso XIII. Més que res perquè el fill, el príncip d'Astúries, estava interessat per això i son pare va promoure perquè anaren d'ací de Carcaixent, que era una població molt sedera, anaren durant 3 anys a fer això. També és un document que no te millora. Esta és ma abuela, esta és ma mare, així estan llevant les botges, llevant els capells de les botges, mira-les com em menegen. I ara plega el rei i el gos també. Veus, així tenim el príncip d'Astúries i el rei. Se senten ahí i ara d'ací un momentet el príncip d'Astúries però al costat de ma mare. La Vega Baixa era la 4a comarca productora, la primera l'Horta, Ribera Alta, Ribera Baixa i la Vega Baixa del Segura. Oriola va ser una de les poques localitats on després que el Col·legi de l'Art i Marxador de la Seda aconseguira extendre la seva jurisdicció a tot el regne, va aconseguir que es mantinguera la producció de teixits de seda. De manera que hay que ir al siglo XVIII, que es la época del esplendor del moreral en toda la huerta del Segura, acorde al incremento que la gran ciudad de Valencia, la huerta de Valencia, experimenta con el propio cultivo y las hilaturas de seda. El moreral llegó a cubrir hasta una 1/4 parte de la superficie cultivada, es decir, un desarrollo espectacular.
Sedas Orihuela estaba en el extrarradio de la ciudad de Orihuela, adosada junto al Palmeral de Orihuela, un paraje que está protegido desde el año 63, y ahí estaba la gran instalación, de manera que daba mucha mano de obra a las mujeres. Los textos, ¿no?, que se manejan y la documentación que se tiene, se dice que daba trabajo hasta en momentos de temporada alta hasta más de 300 mujeres, y por la gran cantidad de máquinas de hilado que en ellas se albergaba. Y al inicio de la década de los 70 ya Sedas Orihuela desaparece. Es un territorio, Requena y su comarca, netamente rural, especializado prácticamente en el monocultivo de la viña, pero esto no siempre fue así. Siempre fue así, y se puede decir sin ningún género de dudas que en el siglo XVIII Requena era un centro industrial, uno de los centros más importantes de toda España, al menos en lo que se refiere a la seda. La historia de esta casa es muy larga, desde el siglo XVIII hasta ahora. Bueno, en la historia de Requena figura que el gremio de tejedores la compra, es decir, que ya existía anteriormente, la compra en el año 1740 y la convierte en la sede del gremio. Así como el caso de Valencia, se producían espolines, se producían terciopelos, ¿no?, damascos, tejidos más elaborados. En cambio, la villa de Requena supo encontrar su mercado en los tejidos más sencillos, los tejidos llanos, que sobre todo se destinaban pues, a mercados como Madrid, y también se remitían, sobre todo por tierra, hacia Cádiz y el mercado americano. Normalmente, la mayor parte de los sederos, de los maestros sederos de Requena, se ubicaban en el barrio en el que nos encontramos ahora, en el barrio de la Villa. Como a mí me gusta decir, la industria de la seda en Requena es una riqueza olvidada. Tot el que és la comarca del Camp del Túria té dos llocs importants des del punt de vista del conreu de la morera. Un d'ells és la Pola de Valbona, junt amb Benaguasil, que estan regats per la séquia de Benaguasil. Quan un alçava la vista i mirava al camp, no?, el Camp del Túria, el que veia realment era un bosc de moreres. El cultiu no és un cultiu, diguem, industrial, no?, sinó que és un cultiu que es feia a casa o a les distintes masies. Queden alguns testimonis, com és la masia de Mas Nou, el Mas de Tous, la Casa Blanca era un altre lloc significatiu, o la Casa Gran, que està al centre del poble. De fet, un dels testimonis més antics que tenim és també d'ací de la comarca. En la Cartoixa de Portaceli es conservaven sedes que anomenaven sedes de gallinetes, que era una producció de seda medieval que tenia certes influències de la seda que s'exportava des de la Índia. De fet, en les pintures, que són pintures murals del gòtic, conservades a la Pola de Valbona, vegem encara alguns dels testimonis dels vestits en seda. Els llocs d'ací de la comarca que més relació tenen en aquesta producció són Benaguasil, la Pola de Valbona i Llíria. Quan parlem en Castelló, parlem sobretot de la Plana. Castelló, Vila-real, Borriana, tota aquesta zona comença en el seu termini a créixer les parcel·les dedicades des del segle XV a la seda. Vila-real, si no recorde mal, és la localitat on una producció més elevada. Per tant, a principis del segle XVIII sí que n'hi ha una producció important, sobretot en la plana baixa, també en l'alta, però sobretot en la plana baixa, però a partir de mitjans del XVIII la producció ja comença a retrocedir davant del cànem, que és el cultiu que es converteix en el més important en l'horta de la plana.
L'àrea de l'Alt Palància té també molta documentació sobre presència d'os de moreres, tot el que és la vorera del riu, tot el que és la vega del riu, i per tant encara ens queda molt per descobrir. Això parla el segle XV. Pues trobes una quantitat de producció de seda per tot arreu del regne en llocs impensables. Per exemple, el Maestrat. En el Maestrat, al nord de Castelló, n'hi ha poblacions que tradicionalment s'han dedicat a la llana i estan també treballant la producció de seda. És molt curiós. Jo crec que és un procés que acaba implicant a tot el país. Totes les festes valencianes, des de Morella fins a Oriola, han emprat pràcticament el teixit de la seda, si no en la seva totalitat, en alguna de les seues parts, per tal de compondre uns vestits que podien ser de fallera, però també de les gallates de Castelló, també de la festa de les fogueres d'Alacant, els moros i cristians, les danses rituals i tradicionals dels nostres pobles. La festa, en unes vestimentes que molta gent diu, les falleres, com és possible que vagin d'esta manera, tan luxoses? És que això és del segle XVIII. I en el segle XVIII les llauradores, les filles dels llauradors més rics que vivien de les moreres, vestien de seda. La indumentària emprada per a les falles prové del vestit tradicional de la dona valenciana, d'aquell primer model que va lluir Pepita Semper l'any 1930. Ella és la primera dona que se vestís a les falles i a partir d'aquest moment la festa fallera agafa aquest model tradicional i el va evolucionant quasi des del primer moment fins a l'actualitat. Se veuen en els tratges de les falleres majors i en algunes falleres que sí que poden gastar aquests diners. Lluís Sales Boli, un dibuixant de la capital de la Plana, en 1942 crea l'estereotip que ara utilitzen les dones de Castelló, les gallateres de Castelló, per tal de ser representat o ser utilitzat en l'òpera de Matilde Salvador, la filla del rei Barbut, per a compondre una estampa castellonera dins d'aquesta òpera. Actualment, per exemple, les gallateres, començant per Castelló, utilitzen teixits llisos o de domàs en la confecció, sobretot de les faldes. Els cossos també són de seda, quasi sempre de vellut negre llis. En un primer moment, també en la dècada dels anys 40, les primeres dones vestides a la manera tradicional d'Alacant, de la festa de les fogueres de Sant Joan, que se fa, clar, al mes de juny, utilitzaven teixits de llana, sobretot realitzats a les comarques d'Alacant, d'Alcoi, Cocentaina, Novelda i Elda, que tenien esteles d'eixes faldes ratllades, d'aixos teixits de mostra ratllats. Tot i que en un primer moment utilitzen aquests models, acaben en seguida transportant aquesta imatge de riquesa. Després, a Alacant, actualment s'està usant per combinacions cromàtiques més estridents i més acoloristes. Se busca un major contrast d'aquests colors i d'aquestes flors, sobretot en l'abigarrament, en el barroquisme exagerat que s'està utilitzant. Des de molt antic, estem parlant de principis del segle XIX, les filades en Alcoi es dividien en llana i seda. Hi havia majoria de llana, perquè lògicament la llana era la indústria tèxtil d'ací d'Alcoi, i alguna de seda per influència de la seda valenciana. Càrrecs, com capitans, alferes, favorits, etc., sí que porten la seda perquè la seda dona una prestància, una elegància, un senyorio, per dir-ho d'alguna manera, que no dona la llana.
Dénia és probablement el punt de l'Àndalus que més elements té vinculats a lo que seria la indústria textil i la filadura. Hem excavat durant 30 anys aproximadament unes 300 cases i en aquestes 300 cases que hem excavat han trobat 57 objectes que tenen un vincle amb la seda concretament i que significa una producció de seda i un filat i per altra banda també un teixit de seda. Però en els pobles del nord de la Marina, com Dénia, com Ondara o com Pego, aplega primer aquests béns de la il·lustració i després un altre moment d'auge de la indústria de la seda que és cap a la meitat del segle XIX. En el siglo XIX se quiere mejorar la calidad del hilo de seda y nacen iniciativas de industrialización de la producción, que tenía una estructura demasiado tradicional. En la Safor será un ejemplo la fábrica de Lombard, en Almoines. En la comarca había una antigua tradición artesanal visible en muchos pueblos, como Gandía o Oliva, donde aún encontramos casas con andanas y cañizos en la calle de las Moreras. Uno de los intentos de modernización de la industria sedera más ambiciosos se dio en el pueblo de Vinalesa. La fàbrica de Vinalesa finalment va començar a treballar en 1779 i l'empresari que la va conduir era un francès, Josep Lapallès. El que passa és que la fàbrica de Vinalesa no es va desenvolupar considerablement per els problemes del mercat del fil. La ruta de la seda en la ciudad de Valencia nos lleva a la fábrica de seda de Batifora, en Patraix, ahora convertida en centro deportivo. Aquí trabajaban más de 300 empleados, la mayor parte mujeres de Picaña y Paiporta. Siguiendo el hilo de seda llegamos al Parque de Marchalenes, donde aún resisten en pie alquerías tradicionales, como la alquería de Félix, donde se instalaban las andanas para criar gusanos de seda. Vestigios sederos que nos llevan también al Palacio de las Cortes. El industrial Pujals y Santaló compró el edificio al duque de Osuna en 1846 e instaló una fábrica de hilaturas de seda dentro del palacio. De esto hace solo unos 170 años. I és el moment, sobretot a la crisi del segle XIX, quan comencen a mirar més en la transformació del conreu de la morera per altres tipus de conreus més rendables, en competència, està clar, en noves indústries tèxtils de gran amplària com el cotó. A mitjans del segle XIX, el cuc de seda va patir una epidèmia, l'epidèmia de la pebrina, que va donar lloc a que els cucs es moriren i, per tant, va aguditzar la crisi de la seda. La gent jove ha de saber que tenim un gran tresor. Hem de construir un gran relat turístic, cultural, històric, identitari a partir d'ahí. Jo crec que espais com este, el Col·legi de l'Art Major de la Seda, que va significar la voluntat d'innovar, d'agrupar-se, d'investigar, de qualificar el producte, fan de nosaltres i de la seda un element que mereix la pena projectar-lo com el que ha de ser el turisme, una fàbrica d'emocions. A integrar a Espanya en països de la OMT com a 32 països de la ruta a la seda, que dins d'Espanya siga València ciutat de la seda, és un reconeixement a aquesta història que estem.
Ara n'hi ha cultura de la seda viva, n'hi ha cultura de la seda que tenim que projectar i jo crec que per València com un actiu turístic és importantíssim. Un turisme que ha d'estar arrelat al territori, a les seues formes de vida, a les seues formes de conreu, de cultiu, d'explotació. És tota una cultura que s'ha conservat. Una ciutat que valora la seva història. I qui no valora la seva història no té futur. És una gran obra col·lectiva de tot el poble valencià. Aquest és el nostre objectiu i hem de fer una gran tasca de pedagogia i de recuperació de la memòria històrica, sens dubte, en aquest sentit. Les moreres jovens fan les fulles més grans i pareixen pàmpols de figuera, però nosaltres, com les coneixem, omplim la panera.